Doncs molt bé, benvinguts, benvingudes, benvingudis. Comencem avisant que la setmana que ve, dissabte, passaran la pel·li La cuina dels homes al Cineclub de Quito i el de Londres a les 10 del matí de Mèxic. Lo voy a repetir en español, que la semana que viene, el sábado, el Cineclub de Quito y el de Londres van a pasar la peli La cuina dels homes a las 10 de la mañana de aquí de México. Bienvenidos, bienvenidas, bienvenides. Avui projectem el meu film preferit de Ghibli, que és Nàusica de la Vall del Vent. Um, Segueix moltes de les tendències que va deixar establides des d'aquesta pel·lícula al Miyazaki a Ghibli, que a més aquesta és com el debut d'Estudis Ghibli. En Miyazaki ja havia treballat abans a un film que va ser el tercer d'una sèrie de films que es deia Lupin, i es diu El castell de Cagliostro, però aquesta va ser com el seu... Bé, en la meva opinió el seu magnum opus, però podríem dir que va ser el seu debut amb Estudis Ghibli, no? Uh, és una obra maestra en l'atmosfera, per exemple, perquè originalment anava a ser molt més detallada visualment i molt més llarga també, però per qüestions de producció, de pressupost, de temps, no va poder ser tan detallada. I clar, és també veritat que gairebé no cap producció animada de l'època era tan, això, tan visualment uh, impressionant, no? Aquesta pel·li ens parla de la relació que tenen els éssers humans amb la naturalesa, um, no només perquè de vegades ens és igual i fem a la nostra sense pensar-hi gaire, sinó també per com la veiem i això té també a veure amb com ens veiem els uns als altres. I aleshores ens parla també, evidentment, com totes les que hem vistes de Ghibli, excepte potser el viatge de Chihiro, de, de la guerra, dels conflictes humans i de com de vegades ens importa més un conflicte que a gran escala no té tanta importància com tindria la supervivència dels éssers humans en general, per exemple, no? I no sols dels éssers humans, sinó que també de la vida mateixa. I aquesta pel·li té un missatge de el valor que té la vida per si mateixa, independentment de l'ús que en puguem tenir o de, això, de si és, entre cometes, bona per a nosaltres, oi? O sigui, no tot ha de ser com... O sigui, un dels missatges de la pel·li és uh, el nostre ull no ha de ser la mesura del valor de la vida. I també ens parla de la valentia, perquè a un món on tot i tothom semblaria que estigués posat contra nosaltres, l'únic que podem fer és plantar-hi cara. Bueno, hoy vamos a ver Náusica. Voy a repetirlo, no exactamente igual en español, pero bueno. Que es el debut de Estudios Ghibli. Si bien Miyazaki ya había trabajado antes en la tercera película de Lupin, que se llamó El Castillo de Cagliostro. Ah, Esta película fue, en mi opinión, su magnus opus. Bueno, hasta ahora es, ¿no? Porque todavía está vivo y todavía trabaja. Y es una película que va a sentar un poco las tendencias de narratividad y de trabajo en general de Miyazaki en Estudios Ghibli. Ah, y visualmente es fenomenal, o sea, es un ejemplo, una clase maestra de atmósfera en la animación, tanto visual como auditivamente. Am, y es una película que nos habla de nuestra relación como seres humanos con la naturaleza y por ende también con los demás seres humanos.
Y nos habla como todas las que hemos visto de Ghibli hasta ahora, excepto tal vez el viaje de Chihiro, de la guerra, de cómo los conflictos que en la gran escala en realidad son más pequeños y menos importantes, los sobreponemos a cosas que podrían ser más importantes, como la supervivencia del ser humano o incluso de la vida misma, ¿no? Justo nos habla de que no podemos partir del ojo humano como la medida para el valor de la vida, porque al fin y al cabo, pues bueno, nos muestra algunas de las maneras de cómo es un error valorar la vida solo en su potencial utilidad para nosotros como seres humanos, ¿no? Ah, también nos habla de la valentía y uno de los mensajes más bonitos de la película es que en un mundo que está puesto en nuestra contra y donde todo y todos están puestos en nuestra contra, lo único que nos queda es ponerle cara a todo eso y ser valientes. Y pues eso asienta muchas de lo que después se volverían tradiciones de Ghibli, del trabajo de Miyazaki en Ghibli. Y espero que la disfruten. És mi favorita de Ghibli. I llavors, comencem i gràcies per venir. Hola a tothom. No trobava els controls perquè els he amagat per poder veure millor i això. Um, Cal esmentar per com és de diferent que la música la va fer el mateix Joe Hisaishi que va fer la música de tota la resta de pel·lícules de Ghibli que hem vistes, que són més simfòniques i més clàssiques, però aquesta, que em va ser la primera, a més, és molt més electrònica i té unes percussions super interessants i bueno, jo estic super emocionat perquè m'encanta. Té, té unes coses meravelloses aquesta pel·lícula. Uh, I això. Sí, això que, que no hi havíem pensat abans de la projecció, però clar, un altre detall molt important és que es tracta d'un poble petitó que dues nacions grans volen passar-hi a sobre eh, sense importar-los-hi la cultura que hi ha i la gent que hi ha i, bueno, familiar. I si apaguem el ventall perquè no em puc sentir ni a mi mateix. I això, què en penseu? Per ser benvinguda, Maria Esther, que feia una estona et vam veure, t'hem vist entrar i no sé. No t'havíem dit res. A mi, una de les coses que m'agraden molt d'aquesta és que no té el mateix tipus de màgia fantàstica que tenen les altres pel·lis de Ghibli, que són més, de vegades com més mitològiques o més fantasioses, sinó que aquesta màgia és com, no sé si dir mística, com... Parla d'una màgia de deixar-se sorprendre per... No deixar-se sorprendre, per ser sorprès per la naturalesa i pel món mateix. I ens deixa veure com, per exemple, els homes, no? Coses que poden ser tan grans i tan horribles i tan destructores, tenen alhora una bellesa intrínseca que, no ho sé, jo estic molt emocionat. I clar, o sigui, suposo que no cal esmentar-ho, però és clar que aquests déus guerrers són una al·lusió a les bombes atòmiques, no? O sigui, no només per la demostració que ens n'han fet al final, sinó per tot això d'un món postapocalíptic, contaminat, emmetzinat, eh, doncs per això, perquè és com un paral·lel de que va haver-hi una guerra nuclear i tot es va anar a la merda, no? Ningú té cap més comentari perquè, no sé, jo sempre acabo plorant amb aquesta pel·li.
Ah, és veritat que no tens micròfon. Doncs bueno, per a mi és tot la meva primera vegada amb aquesta pel·li i m'ha encantat. O sigui, entenc per què no és més popular, però és que hauria de ser molt més. Clar, i sí és un estil molt, molt diferent de la resta de Ghibli. Sí es nota que és més antiga, mm, i té una narrativa molt diferent. O sigui, jo fins i tot, com que la darrera vegada que l'havia vista, fa, que seran uns 7 anys, jo crec. No, potser menys, però sí, 7 anys, diguem. Um, jo la recordava molt més lenta, no? Com més... Perquè com que era més petit, m'havia semblat super lenta. I és això, no és... la veritat no triga tant com d'altres pel·lícules en arribar a punts més intensos, però es pren tot el temps necessari per establir una atmosfera i un context que, que explica part de la narrativa mateixa, no? De la història i de les decisions que prenen els personatges. Um, I amb tot això, la Nàusica mateixa té l'encant de ser alhora un personatge més o menys senzill. O sigui, a veure, és una idealista que ha descobert que el món en realitat es pot netejar tot sol i que només hem de deixar de voler controlar-lo, i s'espera que només dient-lo dient-ho a la gent li creguin i ja s'acabin les guerres. A mi m'ha encantat la pel·lícula. Em, sí, el que veig o he pensat que empodera a les noies, oi? Que li dona molt de poder en tota la pel·lícula. I a més, no me'n recordo bé com es diu el nom de la noia Netisha, no sé bé el nom, La Nàusica, la Nàusica, la, la presenta com una noia científica també, clar, oi? és clar. No, és preciosa la pel·lícula. I sí, tu el que dius, no? Del tema de la guerra, aquests avions o aparatos, no sé com es diu en català, que Mhm. presenta són com de la Segona Guerra Mundial, una cosa així, no? I està està feta amb molta cura en la presentació de tots els elements, les màscares i tot això, eh, les presenta com en un temps, no? Passat, però, però que està passant ara, no? Exacte. Sí, és això també, no? Com aquestes nacions que són alhora grans poders militars, la veritat és que sí són part d'un món que està desfet, al punt que les seves grans naus poderosíssimes són eh, brossa reciclada, o sigui, són Exacte. fetes del no-res, no? I aquest punt feminista que esmentaves, ho he pensat de fet durant la pel·lícula i és que, clar, em crida l'atenció que sigui un punt tan important en pel·lícules de Ghibli en general. No en absolutament totes, però sí, o sigui, no només la presència femenina, sinó la cooperació femenina és fonamental i això ho trobo superimportant i superbé. I també m'ha fet pensar en aquesta tradició que hi ha de conservació de la cultura i de les llengües i de la naturalesa i de connexió entre uns i altres que s'ha mantingut per les dones i tot i que ha estat una feina com molt menys premiada al llarg de bueno, la història ha estat sempre una eina com això fundamental per la humanitat sencera. I aquí, no sé, sí, posa superbonic. No he escoltat l'últim que has dit, no he pogut entendre. Bueno, no, deia que això, que aquesta pel·lícula com que recull
aquesta cooperació entre dones i la seva importància d'una manera molt, molt maca. Doncs sí. Um, María Esther, ay sí. ¿Algún comentario que quieras compartir con la clase? Doncs em sembla que amb això podem concloure. Uh, a menys que algú tingui cap altre comentari, però mentrestant ja estem convidats dissabte. Clar, la següent, em sap greu. Em sembla que és la Punyol Penya-Segat. No, és la tomba de les Joanes. Ui, prepareu els mocadors i el cor i la panxa. És molt forta, és molt bonica i és de les... Segons jo és l'única de... O bueno, potser, a veure, des d'abans del 2005, digo, abans del 2005 l'única d'estudis Ghibli feta per un altre director que no és en Miyazaki, que es diu amb un altre nom que no recordo ara mateix. Um, I clar, aquesta és com també la més forta, segons jo, de totes les de Ghibli. O sigui, sí és per plorar oceans. Um, és molt bonica també, perquè això és molt Ghibli, no? Com trobar la bellesa als racons més amagats de l'infern. Aleshores, prepareu-vos-hi, també estem convidats dissabte al Cineclub de Quito i de Londres per veure La cuina dels homes. Em sembla que era 10 del matí de Mèxic. Si no, aquí ho tenim, no? Eh, sí, 10 del matí de Mèxic. Molt bé, doncs. Moltes gràcies. Un plaer, moltes gràcies per A haver vingut vosaltres. i ens veiem d'aquí 2 setmanes. Bueno, per si de cas ho esmentaré, la Maria Esther no sé si és a Mèxic, però si sí, també estàs convidada a venir presencialment, la següent, el, i també qui vulgui, si algú veu la gravació. I això, gràcies per haver vingut. I, Mercè, ens veiem demà, que tenim l'entrevista amb En Rap eh, Ràdio. Rap Ràdio, merci, de Tocats pel Català. Perfecte. Tothom convidat. Gràcies. A vosaltres, fins aviat. Gràcies.